Bon dia a tothom, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest tercer simposi sobre l'ensenyament de la llengua i la literatura catalana a la secundària i a la universitat, que porta per títol general Afer d'Estat, la llengua i la literatura a les aules. Saludo des d'aquí la rectora de l'Autònoma, la senyora Margarita Arboix, la presidenta de l'Associació Filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, la doctora Teresa Cabré, la directora de l'Institut de Ciències de l'Educació de l'Autònoma, també la senyora Anna Cros, en Francesc Danés, que és bé del Col·legi Oficial de Llicenciats i Doctors en Filosofia i Lletres i Ciències de Catalunya, i el president d'una de les filials de l'Institut, la Societat Catalana de Llengua i Literatura de l'Institut. Els donaré ràpidament la paraula, però deixi'm dir dues coses a propòsit de la llengua i la literatura a les aules. La primera cosa que vull dir, no se m'enfadin, és que em penso que el títol general no aborda el problema. La llengua i la literatura a les aules ja hi és, el que cal que sigui al carrer. Fa dos dies que era Sant Jordi, la literatura de tots els nivells era al carrer, però em temo que la llengua no és al carrer, i aquest és el problema, tal com el veiem des d'aquí. Però vaja, no sóc expert, només constato, i per això em permeto fer aquesta postila al títol general. La llengua i la literatura, afer d'estat, efectivament. Fa tres anys l'Institut va organitzar una sèrie de seminaris, de conferències, junt amb Òmnium Cultural, en els que diferents experts de la casa i de fora abordaven temes diferents. I la llengua surt almenys en tres dels àmbits que van ser abordats. Naturalment, en l'àmbit de llengua, a l'àmbit d'ensenyament i a l'àmbit de cultura. Això indica fins a quin punt els diferents ponents i els participants en els seminaris ho creien que era interessant abordar-ho. I em permetré llegir molt breument dos de textos d'alguns d'aquests seminaris que són publicats, com els deia, fa tres anys. En el context de l'educació, de l'ensenyament, es deia, entre altres coses, pel que fa a la llengua, hi ha un consens força generalitzat que el català ha de ser la llengua comuna de tota la població, la nouvinguda i la que fa més temps que viu i treballa a Catalunya. És clar que el català hauria de ser la llengua vehicular i bàsica de l'àmbit escolar en totes les seves manifestacions, llengua d'aprenentatge, llengua de la classe, llengua de comunicació interna i externa, etc. El paper d'altres llengües, com el castellà i l'anglès i el francès i altres, jo aquí hi afegiria, el text no ho posa, però hi afegiria naturalment l'aranès, haurà de ser també objecte de debat i d'ordenació normativa amb l'objectiu que els futurs ciutadans de Catalunya, a més de la llengua pròpia i comuna, coneguin com més llengües millor i el nivell més alt possible. Això es deia en un d'aquests seminaris. I en un altre, el de cultura, es deia, es creu absolutament necessari situar la llengua catalana al centre de la cultura de Catalunya i treure-la al món, donar-la a conèixer, donar-li la màxima visibilitat. I encara més si es té en compte la identificació generalitzada en el món globalitzat entre una cultura, una llengua i un estat. Sols la literatura té un lligam inseparable amb la llengua i la literatura catalana ha estat i vol seguir sent central en la tradició cultural europea i mediterrània, etc. Bé, jo fa molt de temps que no tinc relació amb les aules de secundària, però sí a la universitat, i trobo a faltar, no sé si hi ha els equivalents, trobo a faltar volums de reculls de textos literaris que a mi em van servir, no quan estudiava secundària, que llavors tot es feia en castellà, com es poden imaginar, però em van servir molt més tard per conèixer i aprendre el català. Estic parlant, per exemple, de dos volums que encara servo a casa, estan ja esgrogueïts, Lectures escollides d'Anicet Vilà de Cercs i Selecte de lectures d'Artur Martorell. Són volums dels anys 30 que casualment han pogut
superar l'ensulciada de la Guerra Civil. Doncs bé, no sé si el mecanoscrit del segon origen i altres lectures dels nostres estudiants de secundària supleixen aquesta visió general que se'ls donava durant la República i potser després, amb el sentit que les lectures escollides estaven molt ben pensades perquè els nanos reflexionessin, tinguessin una mica el mono de saber com seguia aquell fragment que s'havia seleccionat i ells mateixos, doncs, naturalment assessorats pels seus professors, fessin la descoberta que calgués. Res més, això són quatre coses que em semblava que els havia de dir i que amb molt de gust després segurament sentiré que algun dels ponents indicarà que això ja es té en compte, que ja és així, que jo estic parlant d'una escola molt retirada en el temps, que és la meva, com és natural. Sense més introducció, dono la paraula al senyor Manuel Llanes, que és el president de la Societat Catalana de la Llengua i Literatura i que ens dirà algunes coses. Endavant. Bé, gràcies, bon dia. Abans de res vull agrair a l'organització d'aquest simposi tan rellevant i concorregut que m'hagin convidat a intervenir-hi en la benvinguda. La seva finalitat és tan noble, tan animada per un afany de contribuir a la construcció d'una societat millor i més pròspera, que no costa gens de compartir-la i de mirar de brindar-hi tot el suport possible. Perquè hi ha res més lloable que aspirar a formar ciutadans més cultes i lliures? De fet, una sessió com la que avui tindrà lloc fora inimaginable en altres latituds, que no han cedit ni un pam en la sòlida convicció que l'ensenyament a fons de la llengua i la literatura són pilars indispensables en l'educació en tots els nivells. Com reaccionaria l'opinió pública de França, per exemple, on, per cert, vigeix la mateixa llei d'educació des de 1959, davant l'amenaça de limitar-ne la presència al sistema educatiu? Si estats tan consolidats i cultures de tant gruix i irradiació com l'estat francès i la cultura francesa consideren la llengua i la literatura elements indispensables de la formació educativa i de la personalitat col·lectiva, resulta d'una evidència incontrovertible què hauríem de fer nosaltres, ciutadans d'una cultura demogràficament petita i, per torna, pertanyents a un estat permanentment obstinat a negar-nos el pa i la sal. L'única sortida que tenim és enfortir-nos internament per incrementar la cohesió social. I per aquesta tasca tan decisiva, fa mitja vergonya haver-ho de proclamar ara i aquí, el coneixement de la llengua i la literatura esdevé una necessitat primordial. Per començar, la llengua. Com seria la nostra cultura sense la llengua que la identifica a primer cop d'ull? I què seria la nostra personalitat nacional sense la cultura que des de fa segles li serveix de base? I quina mena de ciutadans podem pretendre formar sense uns coneixements lingüístics consistents? Aquí encaixa de ple l'observació de Wittgenstein: els límits del meu llenguatge són els límits del meu món. De la qual observació es dedueix inequívocament que un coneixement lingüístic precari o deficient redueix de forma decisiva la capacitat de comprensió, d'anàlisi i de crítica. Afegim-hi la dimensió simbòlica de la llengua. Perdó, les llengües, elements integradors i identificadors que en societats com la nostra esdevenen crucials per a la nostra supervivència com a poble. I amb la llengua, la literatura, que per començar enriqueix el cabal comú dels parlants i contribueix en gran mesura a la fixació de la norma expressiva. Però també educa estèticament i edifica moralment. No hi ha cap disciplina que doni tant per configurar els ressorts emotius, sensibles i ètics de la condició humana. I si el capdavall és l'aprenentatge més útil per a la conformació de societats cultes, respectuoses i crítiques a mans de la pau i la llibertat, permet alhora adonar-se de la funció insubstituïble dels escriptors en la construcció simbòlica de la cultura. Addicionalment, la literatura coopera de manera decisiva a configurar l'imaginari col·lectiu d'un poble, a reforçar-ne la identitat i alhora a establir lligams amb altres cultures.
En suma, educar ciutadans sense concedir a la llengua i la literatura un paper central equival a renunciar a formar-los per entendre, pensar i saber. Equival, en síntesi, a haver decidit forjar una societat passiva, superficial i adotzenada. Acabo. Aquests simposis, dels quals avui s'inaugura la tercera edició, s'han erigit per mèrits propis en una utilíssima eina per mobilitzar docents de llengua i literatura conscients de la responsabilitat social del seu ofici i alhora orgullosos de la seva feina. L'auditori reunit avui en dona fe de forma palesa. I la Societat Catalana de Llengua i Literatura hi ha col·laborat i hi col·labora de manera tan franca i decidida que els dos organitzadors de la present edició, Daniel Casals i Francesc Foguet, formen part de la Junta. Cal esperar i desitjar que aquesta eina, com deia, tan útil, sigui alhora eficaç, que voldrà dir que finalment als poders públics els ha caigut la bena dels ulls. Així sigui. Gràcies. Té ara la paraula el senyor Francesc Danés, del Col·legi d'Autors i Llicenciats. Endavant. Gràcies. Professors, professors, companys de mesa, amigues i amics, ens complau ser una vegada més a la inauguració d'un nou simposi sobre l'ensenyament de la llengua i la literatura catalanes a la secundària i a la universitat. Agraïment al Departament de Filologia Catalana de la UAB que hagin comptat amb el Col·legi de Doctors i Llicenciats i específicament els professors Daniel Casals i Francesc Foguet, que com a coordinadors duen el pòndol de l'organització amb l'esforç i la pulcritud habituals. Sent com som el Col·legi dels Docents, pensem que és legítimament justificada la nostra presència. Com saben, la nostra activitat més destacada és la formació inicial i permanent del professorat en totes les matèries, destacadament de llengua i literatura i d'una manera singular de literatura. Conseqüentment, estem en situació de portar testimonis de primera mà de quins són els interessos immediats, les necessitats, les mancances i les opinions de centenars de professors i professores que s'han acostat a les aules del col·legi per fer-hi formació. Insisteixo, sobretot formació referida a la didàctica de la literatura, que per raons òbvies presenta una major complexitat operativa que l'ensenyament de la llengua. Em referiré, doncs, si m'ho permeten, especialment a la didàctica de la literatura. I en aquest sentit voldríem fer algunes consideracions. Es constata per les nombroses opinions del professorat que acuta les aules del col·legi provinents de centres universitaris diversos que els processos formatius en matèria de literatura que han seguit en les respectives universitats presenten formats molt variables, distintes metodologies, currículums diferenciats, nivells d'exigència, poques vegades coincidents, etc. Això en principi no és dolent. Coincidència, això sí, en el fet que, llevat d'algunes excepcions, la literatura a la universitat pateix encara un tractament residual amb una presència insuficient i d'una eficàcia, si més no discutible, a l'hora de formar futurs professors de literatura. El graduat s'autoreconeix, doncs, dèficits importants i no té altra opció que recórrer a un exigent autodidactisme o a una formació complementària posterior als estudis universitaris. Admeto en aquest sentit les observacions discrepants que ara mateix algú em podria plantejar i ho respecto des de la més polida cordialitat. Hem d'admetre, però, que el mal ve d'abans d'accedir als estudis universitaris, als quals ja s'arriba arrossegant dèficits importants des de la secundària. Pocs universitaris novells arriben llegint amb assiduïtat. Ben pocs han tingut contacte sovintejat amb autors clàssics, amb autors pertanyents a la tradició literària pròpia o amb autors de la literatura universal. La seva formació literària és, doncs, precària. També el batxillerat, per tant, la literatura és residual, parlant sempre en termes generals i salvant aquells casos en què convingui admetre l'excepció. Què cal fer per redreçar-ho? Potser hauríem de mirar cap a determinades institucions de l'àmbit polític o administratiu o cultural, aquelles instàncies que tenen la facultat i la responsabilitat d'organitzar, proposar, programar, coordinar, etc. És a dir, la facultat de pensar en un sistema coherent, intel·ligent, eficaç, que corregeixi aquest pervers pragmatisme tendenciós cap a la preeminència del saber científic, cap a les destreses digitals, que no necessàriament haurien d'entrar en col·lisió,
amb la mala guanyada formació humanística i amb aquest propòsit reorientar, aturar la davallada de la formació literària, la seva banalització. Mentrestant, mentre esperem aquesta acció decidida que veiem llunyana, per més que reclamem que ja comenci a ser un afer d'estat, ens toca anar fent la feina de franc tiradors. Mentre anem pensant i debatent quina estratègia, quines metodologies apliquem a la docència de la literatura, amb quin nivell d'exigència, en quins espais, allò que estem fent i com ho podem millorar a desgrat de les limitacions, potser fora raonable establir grans objectius, objectius nuclears de rang superior. Proposar-nos fer lectors amb capacitat de reflexió i judici crític, amb capacitat de desxifrar un text escrit i saber-lo incorporar a la pròpia experiència vital en complicitat amb l'experiència íntima de cada autor. Fer lectors literaris que tendeixin a formar-se els seus propis gustos i opinions alhora que van adquirint un coneixement crític del món i d'ells mateixos. Lectors que entenguin la lectura no com un acte mecànic buit de sentit, o purament acadèmic o prescriptiu, sinó com un procés per a l'enriquiment personal, etc. I assumir que, per fer-ho, cal la inexcusable acció mediadora entre el professorat i els potencials lectors. Acció mediadora per ajudar a situar en el context pertinent obres i autors sense perdre's en un reguitzell de noms, dates, dades i detalls diacrònics que puguin resultar accessoris. Acció mediadora també per guiar els lectors en la descodificació del discurs literari que pel seu obligat registre connotatiu els pot presentar la dificultat d'interpretar els artificis formals, les violències lingüístiques inherents al registre literari. Sense endarriar-se, però, ni en l'historicisme ni el retoricisme de la perceptiva literària convencional. En aquest sentit, i sortosament, el rígid esquematisme formal amb què ens acostàvem no fa tants anys a l'obra literària ha passat avall. Per la seva comprensió i el seu gaudi integral, ja no calen formulacions gairebé matemàtiques ni saber detectar les funcions de Jacobson o els actants de Graemes, per citar només algunes amenitats extremes. Més aviat fan nosa quan es tracta de la comprensió intel·ligent, estètica, moral i política dels textos, i aquesta hauria de ser la proposta vàlida. I acabo. Com saben, i a propòsit del que acabo de dir, Todorov, juntament amb col·legues il·lustres, va col·laborar a instaurar aquesta visió freda, mecànica i formalista de la literatura. En un acte de contrició sincer, Todorov escriu: «Jo vaig participar en aquest moviment. Hauria de sentir-me responsable de l'estat actual de la disciplina?» I, com que se'n sentia de culpable, rectifica amb un bellíssim al·legat que constitueix el seu llibre La literatura en perill, que podria ser el paradigma, potser, de com hauríem d'entendre la literatura i la seva alta funció o una de les seves funcions fonamentals. Diu Todorov en un fragment del llibre que té el valor de la síntesi: «Si avui em pregunto per què estimo la literatura, la resposta que em ve al cap de manera espontània és perquè m'ajuda a viure. I no crec que jo sigui l'únic que la veu així. Més densa i més eloquent que la vida quotidiana, però no radicalment diferent, la literatura amplia el nostre univers, ens incita a imaginar altres maneres de concebre'l i organitzar-lo. Tots estem fets d'allò que ens donen els altres éssers humans. La literatura obre fins a l'infinit aquesta possibilitat d'interacció amb els altres i, per tant, ens enriqueix infinitament. Ens proporciona sensacions irreemplaçables que fan que el món real esdevingui més carregat de sentit i més vell. Lluny de ser un simple afegit, una distracció reservada a les persones educades, permet que cadascú respongui millor a la seva vocació d'ésser humà. Gràcies per la seva atenció, benvinguts al simposi, feliç jornada. Com he dit abans, potser sí amb la sensació que encara estem fent una mica de franc tiradors, almenys mentre esperem reforços i l'afer d'estat tingui acompliment i sigui finalment possible una política cultural i educativa intel·ligent i persistent en favor de la literatura, si no volem veure erosionar-se greument l'essència de la nostra llengua, el nostre patrimoni literari
i una part substancial de la nostra identitat. Gràcies. Gràcies. Té ara la paraula la senyora Anna Cros, que és directora de l'Institut de Ciències d'Educació de l'Autònoma. Endavant. Moltes gràcies. Jo també voldria començar donant les gràcies als organitzadors d'aquestes jornades per convidar-me en aquesta inauguració en representació de l'ICE de la Universitat Autònoma. El fet que avui se celebri la tercera edició és per mi una notícia excel·lent. D'una banda, perquè és una mostra de l'interès i de la necessitat de tractar el tema o els temes que avui es tractaran, l'ensenyament de la llengua i de la literatura catalanes a la secundària i a la universitat. I de l'altra també perquè representa una consolidació de la col·laboració entre les diferents entitats implicades en l'organització d'aquesta trobada i una mostra dels interessos comuns d'aquestes entitats. I això em sembla que és un aspecte molt positiu. En aquest Parlament brevíssim que faré, perquè no vull avorrir els assistents, voldria destacar un aspecte del simposi que em sembla especialment rellevant i que coincideix amb un dels objectius de l'ICE, jo m'atreviria a dir que de tots els ICEs, de les universitats, que és la facilitació d'un espai de trobada, de treball, de reflexió entre el professorat dels diferents nivells educatius, també en aquest cas hi ha estudiants universitaris i en aquest cas concretament del professorat de secundària i del professorat d'universitat de les àrees de llengua i de literatura catalanes. Des del meu punt de vista o des de la meva mirada com a ICE, crec que la reflexió conjunta sobre els currículums educatius, sobre les pràctiques professionals, sobre la recerca educativa en les diferents àrees de coneixement, en aquest cas la recerca educativa en les àrees de llengua i de literatura, són fonamentals i són imprescindibles per poder fer propostes de millora dels continguts curriculars i també fer propostes de pràctiques d'ensenyament i d'aprenentatge que es puguin implantar d'una manera satisfactòria, d'una manera adequada a les aules de secundària i a les aules universitàries també. Per tant, el format que heu triat per aquest simposi a mi em sembla especialment adequat per tractar aquestes qüestions. De totes maneres, també voldria dir, i és una cosa que segur que els organitzadors també ho tenen al cap, que el debat crític, la reflexió, la diagnosi que us proposeu d'impulsar en aquesta trobada segurament no s'hauria d'acabar en el marc de la jornada d'avui i per tant també com la mirada de l'ICE i oferint la col·laboració de l'ICE en allò que sigui possible, jo us animaria a continuar treballant col·laborativament amb aquesta mirada positiva, amb aquesta mirada constructiva que dieu vosaltres en el programa i implicar en el debat que es farà avui tots els agents que tenen la responsabilitat de decidir quins continguts de l'àrea de llengua i literatura s'han de tractar en l'educació de secundària i en l'universitària i també els agents que tenen la responsabilitat de formar el professorat d'aquestes àrees. I aquesta col·laboració, si es fa sense prejudicis i sense recel, segur que pot aportar aspectes positius i constructius. Moltes gràcies i ja dic que el meu Parlament seria breu. Gràcies. Té ara la paraula la presidenta de la secció filològica de l'Institut, doctora Teresa Cabré. Endavant. Molt bé, molt bon dia a tothom. Jo també, com els meus companys de la mesa, trobo excel·lent la celebració d'aquest simposi, sobretot la temàtica d'aquest simposi, sobretot en un moment en què, de manera indirecta, ha estat dit allò que s'avalua d'una manera molt més alta no són els simposis dedicats a la professionalització o a l'aplicació. El fet d'analitzar la llengua, però analitzar-la no simplement per tenir-ne més coneixement, que és necessari, sinó per aplicar-la a la resolució del que pot ser un malestar, perquè en aquest cas, perdó, la llengua i la literatura, perdoneu-me, però em desvio cap al meu camp. Però, com us deia, no és el més preuat avui dia un simposi d'aquestes característiques aplicades. Però el que no podem negar és que són els simposis d'aquestes característiques, són els debats amb aquesta orientació els que ens permeten avançar socialment, que és, a fi de comptes, el que intentem tots per contribuir a una millora del país, a un enfortiment del que és la nostra cultura comuna.
És un fet que els ensenyants formen part del teixit de construcció del que podríem dir l'estàndard, que a fi de comptes és la base de la normativa. Això és un fet inqüestionable. L'ensenyant acompanya en l'adquisició de la varietat comuna de la llengua. És cert que l'adquisició de la llengua es fa en altres contextos, però l'adquisició de la varietat comuna en un dels àmbits més importants en què es fa és precisament en l'àmbit de l'educació. Això significa, doncs, que l'ensenyant ha de tenir una bona competència lingüística i sobretot ha de tenir idees clares sobre què ensenyar sobre la llengua, quin model de llengua ensenyar i com l'ensenyament o la difusió d'un determinat model contribueix a enfortir allò que ens uneix més que no pas allò que ens separa. A la conferència de Cloenda, doncs, ja insistiré en aquest punt. Per a la secció filològica és absolutament inqüestionable de tenir relacions amb el món educatiu i bàsicament amb vosaltres que sou els professionals de l'educació. Aquesta és la raó per la qual ja fa un any, pràcticament un any, hem obert un fòrum que es diu l'Acadèmia Oberta als Ensenyants, fòrum al qual us convido de participar perquè hi ha una activitat escassa, però almenys ha creat un espai que ens permet d'estar connectats d'una manera sistemàtica, d'una manera permanent, i vosaltres conèixer de primera mà tots aquells treballs, els documents, els criteris que propaga la secció filològica, sense necessitat d'haver-vos en d'assabentar per la premsa que la secció filològica ha publicat un document sobre la proposta tal o qual. A nosaltres ens complau molt de tenir aquest espai directe, de relació directa, però sobretot ens agradaria de demanar-vos que no només vosaltres que sou els grans difusors d'aquesta varietat comuna en féssiu difusió, sinó que participéssiu d'una manera més activa en allò que són les necessitats reals de l'ensenyament en el dia a dia, que són molt diferents d'aquelles que s'imaginen des d'un despatx, molt diferents de les que s'imaginen des d'un despatx, perquè ja podem fer obres boniques, molt ben fetes, molt ben estructurades i impecablement presentades, si aquestes obres no tenen com a finalitat adreçar-se en allò que són les veritables necessitats dels usuaris. Per tant, amb aquestes paraules, us voldria agrair la vostra participació en aquest espai de debat i de cooperació amb la secció filològica de l'Institut, que segurament, segur, ben segur, li permetrà de millorar el que és l'orientació i l'adequació de les seves obres. Moltes gràcies en nom de la secció filològica. Gràcies. Té ara la paraula la doctora Margarita Arbós, que és rectora de la Universitat Autònoma de Barcelona. Endavant. Ara. Bon dia, en primer lloc, salutacions i benvolgut Joan Domènech, també la doctora Teresa Cabré. Sense cap dubte, gràcies també a la vostra presència al col·legi i també a vosaltres directament com president en aquesta que ja heu sigut tots presentats. Però realment aquí vull saludar molt efusivament és primer, deixeu-me que digui, als estudiants i estudiantes, a l'alumnat que es troba en aquesta sala, que és molt important, jo crec que són els futurs que han de dirigir aquest país, i en segon lloc a tots aquells i aquelles que feu possible la formació, tant a nivell de secundària com a nivell d'universitat, la formació d'aquests professionals que han d'assumir responsabilitats en un futur bastant immediat. Gràcies també per fer possible unes jornades com aquesta, que és la tercera, i per tant això demostra que la quantitat de gent que hi ha aquí demostra l'interès i la preocupació que té un tema com la llengua i la literatura. Jo crec que en aquests moments el tema de la llengua i de la literatura és un repte per tots els professionals que treballem des de l'àmbit de l'educació. I per què? Ho sabeu millor vosaltres que jo, però jo vull fer alguna reflexió molt puntual perquè moltes coses les han dit
les persones que m'han precedit i que comparteixo plenament. Però hi ha un tema que a mi em preocupa molt, és que l'autònoma intentem amb molta força que sigui un dels reptes fonamentals a assolir a curt termini, que és el paper de les humanitats. L'autònoma, com a universitat multidisciplinària, té una responsabilitat, al igual que altres universitats, de fer possible un lligam molt estret entre el que diríem les lletres i les ciències. Per què? Perquè en aquests moments un dels grans problemes és que tenim persones molt capacitades des del punt de vista tecnològic, des del punt de vista científic, amb ciències socials, amb ciències pures, el que en diem ciències pures, etc. Però són persones que no coneixen la llengua, no coneixen les humanitats i tenen un nivell cultural baix, molt baix. Això vol dir que avui, que segurament treballareu i espero que serà una jornada molt profitosa i que com els companys i companyes que hi ha aquí de la Universitat Autònoma en prendran molt bé nota, avui que les universitats, en concret la nostra, està fent una reflexió profunda de cap on han d'anar els nous estudis, perquè, com diuen alguns experts, cosa que a mi em costa acceptar-ho, dins de 10 anys cap de les titulacions que avui existeix existiran. Em sembla molt curt l'espai, però a vegades el temps corre molt. I el que no hem d'acceptar, perquè això sí que serà un flanc favor a la llengua i a la literatura catalana, el que no hem d'acceptar és que els nostres professionals futurs, que podran dir-se matemàtics o es podran dir filòlegs o es podran dir economistes o noms nous, perquè clar, si hi ha noves titulacions seran noms nous, tinguin dins de la seva, el seu carnet d'identitat ben identificat el que vol dir l'ús de la llengua i el que vol dir els continguts dels quals se'n pot treure de tot el que és avui la literatura. Hi ha dolenta i bona, evidentment, però em refereixo al que vol dir realment el concepte de llegir. A més, perquè hi ha un tema que és, em sembla molt important lligat amb això. Si nosaltres estem pensant que les noves professions seran de tipus diferent, hem de pensar també que aquestes professions seran tan mutables que requeriran un estudi continuat i una formació continuada. Per tant, també amb la llengua s'aniran incorporant noves paraules, nous conceptes i amb la literatura aniran apareixent també noves línies que tindrem que continuar aprenent. Per tant, la llengua no s'aprèn un dia i s'acaba, la literatura no s'aprèn un dia i s'acaba, sinó que ha de ser un marc que ha d'acompanyar-nos durant tota la vida. I aquest és un tema que a mi m'agradaria que a les universitats, i més universitats com la meva, per tant, jo crec que puc parlar com a representant d'una universitat que té un compromís amb la societat, perquè és una universitat pública i perquè ha de tornar, com jo repeteixo moltes vegades, a la societat el que ella ens dona, perquè treballem gràcies als fons públics i treballem gràcies a que estan esperant la societat que nosaltres, deixeu-me dir un nom que no m'agrada, però per entendre'ns, produïm realment professionals de qualitat humana, en primer lloc, produïm persones i, a més, produïm científics d'una àrea o d'una altra. Per tant, us demano que reflexioneu no solament des de l'àmbit de la llengua i de la literatura, deixeu-m'ho dir també entre cometes, pura, sinó del paper social que tenen aquestes dues branques del coneixement. Perquè sense ells, cap científic, cap sociòleg, cap metge podrà expressar correctament el que és la seva ciència i podrà transmetre els valors socials que estan al darrere de la llengua i de la literatura.
Per això, jo espero que aquesta jornada, que no serà l'última, perquè, per desgràcia, tindrem que continuar treballant, dic desgràcia en el sentit de que moltes de les coses que avui es discutiran és perquè no funcionen, i espero que aquestes es vagin solucionant, però realment avui moltes vegades les administracions no ens ajuden gens a fer la nostra feina ben feta, i espero que puguem aconseguir-ho en un futur, com han dit persones també que m'han precedit. No? Per això jo espero que aquestes jornades tinguin cada vegada menys sentit, entre cometes, reivindicatiu, i més sentit d'afiançar la llengua i la literatura en el nostre país. Gràcies a tots i a totes per la feina que feu des de les vostres aules, gràcies a tots i a totes perquè sabeu que cada dia, quan us aixequeu i entreu a fer la vostra feina, és un debat, és una lluita per aconseguir que aquests homes i dones que formen la nostra societat siguin cada dia millors i tinguin molt clara l'ètica de la professió i l'ètica de pertànyer a una societat que ha de respectar els drets de tots i totes i ha de ser capaç de fer possible un benestar per tots i totes. Gràcies i bon dia. Dono per inaugurada la jornada. Gràcies. Demanaré ara que ens dicti la lliçó inaugural el professor Tilbert Didac Stegman, s'acosti al faristol. Professor Stegman és professor emèrit de la Goethe-Universitat Frankfurt am Main. Davant, Til, quan vulguis. Bon dia a tothom. És un goig veure la sala Prat de la Riba tan plena d'estudiants i professors. Bé, avui presentem el doctor Til Didac Stegman. En la primera edició vam tenir com a ponents de la lliçó inaugural el Ramon Solsona i el Narcís Comadira. En la tercera edició fem un salt internacional i tenim el professor Stegman, filòleg i catalanista. És un autèntic ambaixador de la cultura catalana a Alemanya i a Europa en general. I encara que no ho sembli, per aparença, Stegman és en realitat barceloní, barceloní de naixement, però no va començar a aprendre el català fins al 1970. Si voleu saber-ne les raons, haureu de llegir aquest llibre, Ambaixador de Catalunya a Alemanya, que du un títol molt, molt il·lustratiu, El professor de Frankfurt, que explica què volen ser els catalans. És un llibre apassionant perquè explica l'odissea del doctor Stegman, una vida insòlita, mogudíssima, de vegades inversemblant, que us recomano vivament que llegiu. A més de la trajectòria vital, en aquest llibre hi explica els projectes i les iniciatives que des dels anys 70 ha dut a terme per promoure la cultura i la realitat catalanes a Alemanya. I només en citaré algunes. Les Setmanes Catalanes a Berlín el 1978, la Biblioteca Catalana de la Universitat de Frankfurt, que actualment ja deu disposar d'uns 36.000 volums. El Cor d'Europa, 36.000 volums de llengua i literatura catalanes. Les Setmanes Catalanes de Karlsruhe del 1983, la creació de l'Associació Germano-Catalana, la Revista d'Estudis Catalans del 1988, l'Oficina Catalana de Frankfurt, entre d'altres iniciatives. Bé, Stegman també ha estat activíssim en la programació de cursos de català, de seminaris de literatura catalana, de conferències, d'emissions de ràdio, de recitals, etc. etc. Gràcies a la seva tenacitat i al seu entusiasme, els alemanys i els europeus saben molt millor qui som i què volem ser els catalans. Però Stegman no és únicament una de les personalitats més rellevants de la catalanística internacional, sinó que és un dels ferms defensors de vent d'hora
de la independència política de Catalunya. En els seus llibres, en les seues intervencions públiques, ho ha expressat sense ambigüitats ni sense vacil·lacions de ben d'hora. Des del 1982, per exemple, ja assistia a una manifestació de l'11 de setembre en què es posava al capdavant d'una pancarta que hi deia autodeterminació. També el 1982 va publicar un decàleg del catalanoparlant que va tenir molta difusió, en què, per exemple, ens recomanava als catalans el següent: adreceu-vos en català a tothom, al carrer, per telèfon, al treball, etc. Si us entenen, continueu parlant-los en català, encara que us responguin en un altre idioma. El doctor Stegman serà molt feliç, i segurament molts de nosaltres també, el dia que Catalunya esdevingui independent, com ha reconegut en els seus llibres i en les seves intervencions, per exemple, a la televisió. El doctor Stegman és un enamorat, confés i notori, dels Països Catalans. En coneix pràcticament tots els racons. Fins i tot és autor d'una guia de més de 500 pàgines per a turistes alemanys, que després també es va traduir al català, en què exposa les belleses naturals i artístiques dels nostres territoris. El seu enamorament abraça la cultura, l'art, la literatura, i és un enamorament contagiós. Ahir mateix va ser la presentació d'aquest llibre, El plaer de llegir literatura catalana a l'Autònoma, i els estudiants en van sortir admirats, perquè és capaç de contagiar el seu entusiasme per la nostra llengua i per la nostra literatura. D'ell, l'escriptor Josep Maria Llompart, en l'acte de lliurament del Premi Ramon Llull per l'Associació Germano-Catalana, que va impulsar ell mateix, va dir que és una personalitat coneguda i estimada als Països Catalans, en la qual s'ajunten, i cito les seues paraules, en un feliç, fecund, no gens fàcil equilibri, la rigorositat perfecta d'una ment germànica, amb la capacitat de fantasia, de passió i d'entusiasme pròpia d'un temperament llatí, una combinació realment explosiva. A més de la Guia dels Països Catalans del 1998, un altre dels seus llibres més coneguts i de més èxit és Catalunya vista per un alemany, que va publicar La Campana el 1988 i que ha tingut diverses reedicions. La motivació d'aquest llibre és instigar que els catalans recuperem i enfortim la nostra convicció nacional per posar punt i final a allò que Manuel de Pedrolo diria el nostre estat colonial. Però el professor Stegman ha escrit molts altres llibres, en alemany o en català, sobre Antoni Tàpies, sobre Salvador Dalí, sobre la nova cançó, sobre la poesia catalana del segle XX. És autor també del diccionari alemany-català i català-alemany. Bé, la seva bibliografia és impressionant, és molt ingent. Com ja heu pogut deduir, el doctor Stegman és un apassionat de la literatura catalana, ha escrit nombrosos articles sobre escriptors i obres catalans i acaba de publicar, com he dit abans, El plaer de llegir literatura catalana, que realment doncs, és un aplec d'estudis seus, però que és un cant, un elogi de la literatura catalana. Aquest volum ofereix una sèrie d'assaigs amb interpretacions originals d'obres de Joan Brossa, de Joan Francesc Mira, també estudis sobre Tirant lo Blanc i Frederic Mistral, i com a complement una panoràmica històrica sobre la catalanística alemanya. Voldria destacar d'aquest llibre la tesi que el sosté i que de vegades els filòlegs ens escapa una mica, perquè potser estem massa enderiats en aspectes tècnics i som una mica perpunyetes. La tesi és que la literatura és un gran plaer. El llibre comença precisament amb aquestes paraules: llegir literatura sovint és un plaer seductor. A vegades, fins i tot, arriba a causar-nos un veritable enamorament. Stegman analitza en aquest llibre els autors que li agraden i com a lector t'adones de seguida que ho fa des dels cinc sentits, des del plaer. Bé, com que els catalans també som agraïts quan volem, Till Stegman ha rebut de les nostres màximes institucions premis de relleu, com la Creu de Sant Jordi del 1985 o el Guardó Siemen de 1990, entre d'altres. Bé, per nosaltres és realment un autèntic goig, un honor, que inauguri el tercer simposi sobre l'ensenyament de la llengua catalana, la llengua i la literatura catalanes a la secundària i a la universitat,
i estem realment molt contents que sigui aquí entre nosaltres i que puguem escoltar-lo i aprendre de la seva saviesa. Moltes gràcies. Passo la paraula al doctor Stegman. Bé, moltes gràcies. Quin goig de sentir-se introduït d'aquesta manera tan agradable, tan positiva, posant de relleu els no mèrits o mèrits que hi pugui haver. Moltíssimes gràcies. Això veritablement és magnífic. Benvolgudes amigues i benvolguts amics. Agraeixo l'honor de poder obrir aquest tercer simposi amb la meva conferència. Moltes gràcies. Encara que no estic ben bé segur de ser la persona acadèmicament legitimada per anar al davant d'un simposi sobre l'ensenyament. Sensu stricto, jo no sóc del ram dels didàctics, encara que em dic didac. Amb alumnes de secundària només he treballat en poques ocasions. Els meus 45 anys d'ensenyament els he fet amb estudiants a la universitat, això sí. Però jo us parlaré des de la pràctica. No m'espereu unes sàvies conclusions metòdiques, didàctiques, com les que sentirem amb profit en tota la resta d'aquest dia, segurament. En realitat, el que us puc aportar està en el títol del meu últim llibre que diu El plaer de llegir literatura catalana. I també en el títol de la meva conferència, Engrescar amb literatura, engrescar amb llengua. Perquè d'això vull parlar-vos. Mitja part del temps la dedicaré a la literatura i mitja part a la llengua. Engrescar. He escollit una paraula que no forma part del discurs acadèmic, sinó més aviat del camp en el que ens trobem els humans durant tota la nostra vida, el camp del homo ludens i de la domina ludens. Les coses que fem en la nostra vida les fem sempre amb alguna motivació, tant les que fem amb intencions serioses, com ara ensenyar i aprendre, com les que fem per passatemps. Jo diria que totes les activitats, també les que fem amb finalitat d'aprenentatge o de progrés, tenen un component de joc, de gresca. Potser Jürgen Habermas, quan bissecciona les ocupacions del Homo sapiens en Arbeit und Interaktion, és a dir, treball i interacció, deixa massa fora de consideració aquest component lúdic, com a bon alemany que és. També cada activitat amb finalitat de progrés, Habermas diu zweckrationales Handeln, és a dir, activitat amb un fi, amb una meta, conté un nucli de motivació lúdica. Això val especialment pel camp de l'ensenyament. Tots els mestres i professors som uns entertainer, uns entretenidors, que hem de mantenir alegres o almenys atents als nostres estudiants. I moltes vegades ens demanem d'on hem de treure les energies per fer-ho contínuament, dia rere dia. Suposo que això també és un tema central avui. Com els ensenyants ens mantenim de bon humor a base d'identificar-nos cada vegada de nou amb el que volem traspassar als nostres alumnes. Gaudint del que els estem ensenyant. Perdoneu si us cito una altra eminència alemanya, Wilhelm von Humboldt, el fundador del que avui en dia encara és o hauria de ser la idea de la universitat. Fer participar els estudiants en el procés de la descoberta i del coneixement. Engrescar-los. Descobrir amb ells, per exemple, com està fet un text literari i on hi ha el secret de la seva efectivitat. Anem al gra de la cosa, és a dir, a la pràctica. Us proposo una escultura de Picasso, que està aquí en aquests fulls, que
podem distribuir. I passem després a un poema de Brossa que també està allà en el full. L'obra de Picasso la trobem al Musée Picasso de París. És una obra que es pot comprendre bastant immediatament, almenys amb l'ajuda del títol. El títol és Tête de Taureau. El que veiem, el que veureu quan us arribi el full, és un seient i un mànec de bicicleta disposats de tal manera que s'assemblen a un cap de bou. Uns moments més tard ens adonem i recordem que Picasso ens proposa aquest conjunt com a obra d'art, com una escultura. Ens adonem de l'ardit enginyós que Picasso ha fet. I si ara proseguim a discutir si o per què aquesta obra s'ha d'acceptar com a obra d'art, ja ens hem perdut el més important. Ens hem oblidat de mirar a fons el que ha fet Picasso. Què ha passat? Anem pas per pas. Dos elements funcionalment separats, muntats fixament en una bicicleta, han estat deslligats del seu lloc, ajuntats, permutats en el seu ordre horitzontal, el seient ara està al davant i el mànec al darrere, contrari a com està a la bicicleta, i després girats de la horitzontal a la vertical. Al meu veure, aquest darrer és l'acte essencial creatiu. Les parts que funcionalment només tenen sentit en l'horitzontal són girades a la vertical. El seient, que per definició ha de suportar un pes en la seva superfície, esdevé disfuncional i absurd en posició vertical. Com a part de l'escultura, rep un nou sentit com a representació d'un front, la part que abans era posterior del seient, i d'un morro, abans part anterior del seient. Els extrems del mànec, que surten als dos costats del front i es corben cap amunt, es converteixen en corns de bou. Aquest acte de la girada vertical ja anticipa l'acte final de penjar o d'instal·lar l'obra d'art a la paret o dins de la vitrina. El procés iniciat amb l'acte de deslligament de les dues parts del seu lloc inicial, un acte tant físic com mental, arriba al seu final provisional amb la col·locació a la sala d'exposició. És un procés bastant més complex que el famós ready-made o objet trouvé de Marcel Duchamp, el famós urinoir de 1917. Segons el text en el catàleg en línia del Musée Picasso, l'artista mateix comenta la seva obra. Simplement, el catàleg diu «une selle et un guidon de vélo» i després cita a Picasso mateix que ha dit «en un éclair, ils se sont associés dans mon esprit», déclare Picasso. Si encara tenim en compte que l'obra és del 1942 i que Picasso es troba al París ocupat per l'exèrcit alemany, ens recordem de la situació de repressió nazi i els tubs negres del mànec, juntament amb la cara del seient, sense ulls i fosc, que s'assemblen al crani d'una bèstia morta, poden convertir tota l'escultura en un símbol de protesta contra la guerra. Ens recorda el cap de bou més famós de Picasso, el que està pintat a la part superior esquerra del Guernica de Picasso.
trobareu una anàlisi més a fons en el meu llibre El plaer de llegir literatura catalana. Allà anteposo a les pàgines que dedico a Picasso l'anàlisi d'un poema de Joan Brossa. Ara sí que seria important que almenys dues persones tinguessin el full de paper davant. És el cas o esteu sense paper distribuït? A veure si podem passar... Queden... Sí, és a dir, cada dues persones que es mirin. Molt amables. Que almenys com dues persones puguin tenir. Ara esteu més o menys servits? Sembla que sí. Llegeixo el poema. El poema porta el títol Poema amb fons negre. A la dreta del poema, un sofà marró. Al mig del poema, Pierrot estirat damunt els versos. Travessa el poema Arlequí amb un colom negre a la mà. Entra al poema Colombina i arrenca del sofà dotzenes d'agulles de fer mitjà. Se'n va. Després d'una primera lectura, creiem haver comprès el paisatge una mica surrealista del poema i potser recordem algun dels elements de la comèdia dell'arte italiana amb els noms coneguts de Pierrot, Arlequí i Colombina. Però aquí passa molt més. Resseguim els salts sobtats que Brossa ens fa recórrer en aquest poema. Primer, amb el títol Poema amb fons negre, se'ns presenta un poema que, seguint les nostres habituds mentals, intentem interpretar com un imprès, però un imprès sobre fons negre. Aquí sobre està el poema amb les lletres negres sobre un fons negre. Això ens deixa confosos si intentem visualitzar les lletres d'impremta sobre un fons negre. Segon, entrant al primer vers, ens quedem ja francament bocabadats, perquè a la dreta d'un poema sols hem vist durant tota la vida o un espai blanc, o un altre poema, o una traducció. Per exemple, aquí en l'antologia de poemes catalans que hem fet a Alemanya, tenim aquí el poema de Brossa i aquí la traducció alemanya. És a dir, això és el que estem habituats. Però el que tenim aquí a la dreta del poema és un sofà, un moble. Brossa ens catapulta fora de la nostra expectació habitual, restringida a la superfície de full de paper, i junta la fràgil materialitat del suport sobre el qual és escrit el poema amb la robusta materialitat del sofà marró. En aquest ajuntament, el poema comença a adquirir característiques d'un objecte tridimensional, al costat del qual hi pot haver un moble. La qualitat fictícia del poema s'enreda amb la materialitat d'un objecte tangible. Tercer, una vegada que Brossa ens té aquí, adjudica al poema més extensió espacial referint-se al seu centre, diu al mig, en el vers segon. Quart, i efectivament, és una sorpresa esclatant,
trobem una persona al mig del poema, un personatge que ha penetrat en un espai de ficció i que entra materialment en el poema objecte com en un espai físic. És la figura comedianta de Pierrot que s'ha posat a jeure sobre els versos. Visualitzem com s'acomoda entre majúscules i minúscules i posa el darrere sobre les minúscules per intentant de no clavar-se una lletra punxeguda com una T o com una L. Cinquè. Els dos mons, el poema text en suport paper i la realitat tridimensional de l'espai, queden encara més entreteixits quan un segon personatge, Arlequí, travessa el poema. Suposem que apartant una mica els versos perquè hi càpiga. I fins i tot amb un colom negre a la mà. Els versos entre els quals Arlequí travessa es converteixen en cortines, en bambolines teatrals. El poema s'ha convertit en escenari de teatre i el colom negre, invisible perquè treballem sobre un fons negre, s'ha convertit en un moment, en una projecció de màgia. Ens apropa al món de la màgia. Sisè. Entra en aquest punt Colombina al poema. Com ja abans ho han fet els seus dos col·legues de la Comèdia de l'Arte. Però la sèrie de sorpreses encara ve superada per la renovada relació del poema objecte amb el sofà objecte que està a la dreta. Colombina, després d'haver entrat al poema, arrenca del sofà dotzenes d'agulles de fer mitja. El lector visualitza aquesta situació irreal i veu Colombina traient el braç fora del poema per agafar aquelles agulles en repetides accions a dotzenes que, segons sembla, ha oblidat d'agafar abans d'entrar-hi. Hauria estat més fàcil. Setè. Una línia en blanc que segueix insinua una pausa i una possibilitat de continuació. Però l'últim vers tanca la complexa situació teatral i màgica evocada pel poema amb dues síl·labes de brevetat lacònica. Se'n va. Colombina abandona la construcció poemàtica i l'espai que es... i l'espai en què es troben el poema i el sofà i ens deixa enrere. Pensatius, sorprenentment sacsejats en els nostres hàbits de recepció textual. El trio de persones, Pierrot, Arlequí i Colombina, ha tornat a posar en marxa d'una nova manera la nostra força d'imaginació. Deixem aquí de moment el remolí de salts que ens han remenat la fantasia i la creativitat. En el meu llibre, ja citat, Plaer de llegir, hi ha dos assaigs més sobre Brossa que enfoquen altres aspectes de la seva trajectòria avantguardista. També hi ha inclòs una anàlisi de la novel·la Els treballs perduts de Joan Francesc Mira amb el títol Ironia intertextual i complexitat narrativa. Mira i transposa a la ciutat de València les estructures fonamentals de la novel·la Ulysses de James Joyce, contraposant València a la capital irlandesa Dublin. A més, l'obra de Mira segueix el mite dels 12 treballs d'Hèrcules, reflectint els 18 cants de l'Odissea que segueix Joyce. Són paral·lelismes sovint molt amagats en el text que fa goig descobrir en una lectura atenta. A segon pla i transparenta la tragèdia Hèracles d'Eurípides.
També es poden esbrinar les al·lusions a la Bíblia integrades, tant com els ecos de la Biblioteca Universal de Borges, els ecos quixotescos de Cervantes i els d'Umberto Eco a Il nome della rosa. Hi ha un riquíssim treball detectivesc literari al qual el lector es pot lliurar. Una unitat didàctica podria mostrar el viatge des dels mites grecs fins a la literatura anglesa de Joyce, passant per la italiana de Eco i l'espanyola de Cervantes i de Borges. Però el treball detectivesc de debò seria descobrir quins procediments estan a la base de l'extraordinària llibertat narrativa de Mira. Detectar la ironia amb la qual Mira tracta les normes establertes de la comunicació escrita. També descriure els refinats atemptats verbals als tabús sexuals i la impertinència amb la que es tracten. És allò que he anomenat el realisme eròtic valencià. Us en recomano vivament la lectura del llibre si encara no l'heu llegit i també, naturalment, us recomano la lectura de la meva anàlisi modèstia a part. Us parlaré encara breument d'alguna de les altres anàlisis. Hi ha, per exemple, dos llargs assaigs sobre el Tirantlo Blanc, que ja has mencionat, un dels quals es diu Mediació narrativa i participació del lector, on he intentat elucidar molt detalladament com, en un episodi, l'autor, servint-se de la figura de Plaer de ma vida i encarregant-li el rol de narradora, ens té, com a lectors, en moviment continu entre somni fictici i realitat narrativa. Es permet de donar-nos dues versions del mateix esdeveniment i en realitat fa el que vol amb nosaltres, sabent que estem constrets a cooperar amb ell. Ens nega informacions que sap que estem esperant i se les reserva per més tard, tot fent-nos l'ullet. La consciència amb la que Martorell ens inscriu en el seu text i ens hi fa partícips necessaris és inauditament moderna. És un plaer intens anar descobrint-ho. Al llibre també hi ha un text en occità. És el poema del poeta Frederic Mistral enviat als poetes catalans de la Renaixença l'agost del 1861. En aquest poema he arribat a detectar dos mistrals que no arriben a unir-se per apaivagar les dues posicions oposades. Un mistral que sentia i era considerat el màxim representant de la literatura occitana, per ell provençal, i un mistral que volia quedar bé amb la cultura francesa i no fer-se sospitar o criticar com a nacionalista occità. Mistral no sembla adonar-se clarament de la seva situació i sembla pensar que el text del poema presenta una solució satisfactòria. La cosa interessant per nosaltres lectors és que després d'una lectura atenta ens adonem que el poema diu més del que el poeta havia volgut delatar i que la veritat no és el que el poeta pensava dir-nos, sinó el que el text ens diu. El que sembla una paradoxa és el que, al meu parer, demostra el gran interès i valor d'aquest poema. Per acabar, en aquest llibre, tot just mencionaré que clou amb una exhaustiva història de 40 pàgines de la catalanística a Alemanya, que pot informar als qui interessa seguir els camins que l'ocupació amb la literatura i la llengua catalana han seguit al meu país en els últims 180 anys. Però ara passem als atractius que la llengua
i especialment les llengües ens tenen preparats. A tothom i especialment als nostres estudiants. Quina cosa més atractiva que d'endinsar-se i moure's en el món de les llengües. Em sembla que ja podem anar a distribuir el pròxim full. A Frankfurt ens hem dedicat especialment a la comparació de les llengües romàniques, un camp en el que els romanistes alemanys, per cada dues persones sembla que hi ha un exemplar. Un camp en el que els romanistes alemanys han excel·lit des de principis. Dels que he parlat justament en l'article sobre la catalanística just mencionat. Però al meu col·lega Horst Klein i a mi ja no ens interessava la vessant històrica, diacrònica del desenvolupament de les llengües romàniques a partir del llatí vulgar del segle V i següents, sinó el vessant modern de la intercomprensió europea, és a dir, la comparació sincrònica. Hi ha prou exemplars o hem de fer més? Hem de fer més. Aprofitar aquesta comparació de les llengües romàniques no sols com a investigació científica, sinó com a eina practicable per a la intercomunicació entre els joves europeus. Afegir-hi a la via de l'anglès com a única llengua d'intercomunicació internacional una altra via de comunicació en les nostres respectives llengües maternes. És a dir, evitar que l'ensenyament de l'anglès sol es converteixi en un language killer number one i fer practicable un augment de comunicació entre llengües emparentades, començant amb les llengües romàniques, però tenint en vista també les llengües germàniques i les eslaves. És el que fa anys promou la Societat Catalana de Pedagogia, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Començant per l'escola primària, on s'han de plantar les bases del plurilingüisme. Vam treballar junts en un seminari a Prada el 2014, en el marc de la Universitat Catalana d'Estiu. I el 2015, sota la direcció de Martí Teixidor, aquí present, i d'experts i estimats col·legues, es va presentar el marc d'ensenyament de llengües vives, abreujat MEL Vives, M-E-L Vives, un document de 32 pàgines ofert a totes les escoles de Catalunya i dels Països Catalans. Es tracta d'una guia per promoure el plurilingüisme sobre la base del parentesc de les llengües romàniques i integrant-hi l'anglès. A títol personal, adverteixo que l'anglès és lexicalment romànic al 50% i que l'anglès és un bon pont per passar a l'alemany o al neerlandès i les altres llengües germàniques. El nostre mètode de Frankfurt, Eurocom, és a dir, Eurocomprensió o Intercomprensió Europea, és una de les bases del marc MEL Vives i cobrarà encara més importància quan el marc d'ensenyament s'estengui a la secundària. De l'Eurocom en trobareu una descripció succinta a la Revista Catalana de Pedagogia que edita l'Institut d'Estudis Catalans. Com a llibre ha sortit en alemany l'any 2001 Eurocom Rom die 77. I ara ja existeix en 13 llengües, ha estat traduït i adaptat a 13 llengües, també en català amb el títol Eurocom Rom, els 7 sedassos, aprendre a llegir les llengües romàniques simultàniament. L'Eurocom toca dos punts àlgids.
constatem que no s'aprofita el parentiu de les llengües romàniques que brindaria una magnífica possibilitat de plurilingüisme. Les llengües van separades, cadascuna pel seu camí, i no van com germans en la mateixa direcció. I recalquem que l'Eurocom permet amb tota naturalitat centrar el plurilingüisme al voltant de la llengua catalana com a centre inequívoc, cosa important per una futura república catalana. I ja ha estat mencionat que el català pot ser un centre amb molt de plurilingüisme al voltant. La intercomprensió romànica és una cosa que tots vosaltres ja haureu experimentat. Per exemple, si us apropeu a l'italià. Alguna part de la llengua italiana us semblarà coneguda. Hi ha molta cosa que podeu endevinar. Doncs justament des d'aquesta experiència, en Horst Klein i jo hem desenvolupat l'Eurocom. Ens intrigava que albiràvem alguna comprensibilitat quan saltàvem d'una llengua romànica coneguda a una de nova, però no sabíem quanta possibilitat d'intercomprensió ens esperava i per què. Ens vam proposar senzillament de sistematitzar-ho. Vam voler establir quantes competències de les llengües que ja eren nostres podíem aprofitar per una de nova. És a dir, aclarir-nos a nosaltres mateixos quant de transfer de competències seria possible. A la fi vam veure que el transfer per a la intercomprensió era especialment rendible i útil en 7 camps lingüístics. En el camp del lèxic internacional, igual en moltes llengües. Segon, en el camp del lèxic panromànic, heretat del llatí vulgar. Tercer, en les correspondències fonicogràfiques, algunes molt evidents, altres també evidents amb algunes petites fórmules amb les que Eurocom ens ajuda. Quart, en les pronúncies i les representacions gràfiques. En la sintaxi bàsica, que és igual en totes les llengües romàniques. És un miracle que la sintaxi no es toca, els gramàtics saben per què. I en la morfologia, és a dir, les terminacions verbals i nominals, etc. I finalment se té en els prefixos i sufixos. Això són els famosos 7 sedassos amb els quals cada persona que s'apropa a una nova llengua emparentada pretesament desconeguda pot recollir el riquíssim cabal conegut que la seva competència lingüística anterior li regala, li posa a disposició. I integràvem en aquests 7 sedassos les descobertes de la neurolingüística que ens fa aprendre cada dia més coses sobre com funcionen les llengües en el nostre cervell i que deixa ben clara la transversalitat del cervell humà i com els coneixements lingüístics de les diferents llengües estan estretament interrelacionats. I que si aprenem una nova llengua, enganxem tant com podem els nous coneixements als que ja tenim emmagatzemats. Allà on les neurones estan en bona predisposició pel parentiu de la llengua pròxima, per exemple, és on millor, amb més facilitat i més duradorament podem afegir-hi coneixements nous. La didàctica tradicional monolingüe desatén aquests fets i no juga amb les interessantíssimes possibilitats d'incloure textos d'altres llengües escolars o extraescolars a les classes de llengua. Fem una prova. Com es pot fer altrament? I us proposo un text en portuguès.
tret d'una revista de dones joves, que hi ha la versió en color i la versió en blanc i negre. Abans us formulé una pregunta. Quants de vosaltres sabeu portuguès? Mans en l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Molt bé. Doncs a tots vosaltres que ara no heu aixecat el braç, us demostraré que sí que sabeu portuguès, almenys llegir-lo. Veiem el títol. Tothom el pot tenir davant els ulls? Molt bé. Os complexos das estrelas. Lèxic internacional intercomprensible. Complexos, complejos, és igual al català i a l'espanyol. Estrelles, quasi com en castellà, estrelles. Ens fan reflexionar os i das. Això posa un punt de reflexió, però la seva posició sintàctica, a través d'aquesta posició sintàctica, concluem que han de ser articles o una combinació amb una preposició. Us deu ser com los en castellà i das com de las en castellà o des étoiles en francès. Veiem que no sols sabem llegir i comprendre aquesta frase portuguesa, sinó també sabem deduir que com són i com funcionen alguns articles. Ara la frase introductòria, que està a l'esquerra, aquí a dalt, en el raconet. São bonitas i jovens, mas també encontram pequenos defeitos nos seus corpos i fazem tudo per escondê-los. Veiem, bonitas és com en castellà, bonites. Joves també encontram defectes com en català. I novament, pequenos, pequeños, corpos, cuerpos, esconder, esconder, com en castellà. En català diem amagar per esconder i per això ens hem d'ajudar del castellà, que sí que té la paraula esconder. Tenint les dues llengües a disposició, el portuguès no ens pot escapar. El tenim agafat amb el transfer des de les nostres dues llengües que tenim com a mínim. Tot és lèxic internacional o panromànic, és a dir, die complexe der Sterne en alemany també, Jugend, jovens i coses d'aquestes també poden venir de l'alemany. En realitat, amb això ja heu comprès tot el sentit de la frase i podríem continuar. Però, com que som curiosos, volem assegurar-nos que són és veritablement el verb són i com ho deduïm. Doncs, sau ha de ser un verb perquè la primera part de la frase necessita un verb i ha de ser plural perquè els dos adjectius següents, bonites i jovens, estan en plural. Aleshores, el verb també ha d'estar en plural. Però podríem dubtar si les formes verbals que acaben en "-ão", i "-ein", "encontram" i "fazem", poden ser primeres persones del plural, com en català mallorquí trobam, encontram, trobam. L'accent és diferent, però l'escriptura sembla suggerir una cosa semblant. I el fazem en català de terra ferma, fem, castellà hacemos. La lògica del context ens diu que no parlen elles, no parlen les estrelles, sinó la periodista que ens brinda aquest article entretingut. Cosa molt important perquè durant tot el text creat per la periodista els verbs ens sortiran en tercera persona i mai en primera o segona.
amb alguns infinitius entremig. És a dir, el vostre saber sintàctic us ajuda immediatament a decidir problemes com aquest d'un verb que acaba amb A-M i que no és, no és la primera persona del plural, sinó ja hem decidit, ha de ser la tercera persona. Encontran, encuentran i fazen, hacen. Doncs aquesta M, a més no es pronuncia com sentiu. Encontran, fazen, no és fazem. Aleshores, no té valor nasal i no indica una primera persona del plural. He parlat de la lògica del context. Aquí, en aquest cas, era una lògica sintàctica, vist que una narració la esperem normalment en tercera persona. Demostra quanta quantitat de saber sintàctic tenim ja al cervell que podem aplicar molt efectivament a una nova llengua. Sempre dic que cap llengua emparentada, encara que només sigui entre les llengües indoeuropees, és una llengua totalment nova. També endevinem que nus seus vol dir en els seus, ja estem autoconstruint-nos una petita gramàtica del portuguès. Detectem que alguna cosa passa amb els articles. Us, das, nus, los, de las, en los. Amb una mica més de text podrem estar segurs en la nostra hipòtesi que els portuguesos han perdut. Han perdut què en els articles? Què han perdut? Això vosaltres ja ho sabeu ara. Què han perdut en els articles? Què? Quina? La L. Han perdut la L. És a dir, en lloc de U, en lloc de lo diuen U, en lloc de la diuen A, en lloc de los diuen Ux i en lloc de las diuen Aix. Aix. El nostre amic i especialista en didàctica del plurilingüisme, Franz Josef Meissner, de la Universitat de Gießen, jo sempre li dic que és el papa de la didàctica del plurilingüisme, parla de la hypothesen grammatik, la gramàtica d'hipòtesis que els aprenents ens construïm sobre la marxa sense que en principi ens hagi d'ajudar un professor. Basta llegir i desxifrar textos i textos autèntics com més millor. Veiem que aquest progressar en un text en una nova llengua l'estem fent com per dues vies alhora. D'un costat volem comprendre el més ràpidament possible el que diuen les frases, són bonites i joves, però també encontren pequeños defectes en els seus corpos, etc. Però, de l'altre, ens pica la curiositat per veure com funciona el portuguès, diversament del català i del castellà. És com si anéssim amb dues locomotores alhora. Una és la del sentit textual i l'altra la de l'estructura lingüística. Un cop s'avança l'una, un altre cop l'altra. Així, llegir una nova llengua és sempre també aprendre-la. Per a la Fira Internacional del Llibre de Frankfurt, en la que Catalunya va ser convidada d'honor, vaig editar un llibret que vam repartir en milers d'exemplars i que es diu Catalanes Express, amb un subtítol que tradueixo al català. Llegir el català immediatament a través de la teva llengua pont. Proposa al lector alemany 20 textos en català, demostrant-li com una llengua romànica que ja coneix, millor amb dues com vosaltres, pot entrar a llegir el català formant-se ell mateix la gramàtica del català, que cada 6 textos li aclarim perquè sàpiga si ha combinat bé
o en algun cas ha tret una conclusió errònia. És un feedback necessari. I veiem, fem l'experiència que el 90% d'aquesta hipòtesi gramàtica és correcta, és a dir, aporta, tots nosaltres aportem prou saber aquí emmagatzemat en el cervell per ser capaç de fer gairebé 100% correcte les deduccions que fem. I per allà, en aquell moment, entra el professor i diu molt ben fet, com fas el gatet, no? Però li dius, aquí, per raons segurament comprensibles, no has fet la bona deducció i ara te la corregeixo. I així, tranquil·lament, l'aprenent continua. Tornem al nostre text. Aquells petits defectes dels que es queixen les nostres estrelles sembla que són 6. Si passeu per aquí dalt les inscripcions, peso, altura, boca, orelles, ulls o nariz. En el cas de nariz ens ajuda millor el castellà, nariz, en els altres més el català, orelles i ulls, que en castellà serien orejas i ojos, especialment en la pronúncia de les lle portugueses, són igual al lle, mentre el castellà és més estrany, allà entra una jota. I ja us puc avançar una petita fórmula del tercer sedàs que teniu a l'altre full d'Eurocom, a sota del bou de Picasso. I allà veieu que a les lle portugueses d'orella, ollo i vella corresponen regularment en català, gallec, francès, occità i occità, en aquestes quatre llengües, queda una lle, però escrita una mica diferent. Per exemple, en occità veieu aurello, lluell, viello, amb LH escrita com en portuguès. Portuguès i occità, en aquest cas, van tipogràficament igual. Surt fora l'espanyol amb això de oreja, ojo i vieja, com influenciats per l'alemany que diem Johann Sebastian Bach. I l'italià i el romanès, que fan una K. És a dir, aquí veieu moltes lletres en l'italià, però en total és una K. Orecchio, occhio, vecchia, i en romanès també orecchie, occhi, vecchie. La che no és escrita, és una petita cosa. El romanès normalment és escrit exactament com es pronuncia. A primera vista, paraules amb aquesta combinació de lletres al mig us podrien semblar poc comprensibles en una nova llengua. Per exemple, aurello en occità, que és aurello, no? Encara que està bastant a prop d'orella en català, però així vist escrit pot semblar, o vecchia amb aquesta CCHI de l'italià. Però si un cop heu conegut aquesta correspondència fonètica, ja no serà cap entrebanc per a la vostra intercomprensió posterior en casos anàlegs. Encara us descobriré una altra d'aquestes petites fórmules que ens solucionen el problema de comprensió en un instant després d'haver-les conegudes un cop. Per exemple, si en portuguès veieu la paraula cheio, cheio, en principi és opac, no és transparent, i heu après que això és ple en català, plein en francès, lleno en castellà, pieno en italià i plin en romanès, tindreu molta facilitat de descobrir què correspon a la paraula xuva
s'ho va a primera vista, és incomprensible. Però si veus amb el segon petit esquema, la correspondència fonètica número 12, allà veieu que el català, el francès, l'occità i el romanès mantenen la P inicial. El gallec i el portuguès fan de la P una X. Xeo, xuva, xumbo en gallec. Mentre que l'espanyol ho canvia tot en lle i l'italià per sistema, per fórmula, la L no li agrada després d'una P i així sempre fan pieno, pioggia, la plaça és una piazza, etc. Piacere, en placer, és a dir, aquí. Ho veieu. De manera que si camineu per Portugal i veieu en una gasolinera que és Saint-Chumbo, i no sabeu si això ho heu de posar al vostre cotxe, doncs us recordareu que és sense plombo, sense plom, i que és la cosa correcta que heu de posar al vostre cotxe. Tot això són regularitats que us solucionaran el dubte en cada cas. Anàleg, i només una última d'aquestes formuletes, que CT que tenim en el vocabulari internacional, octava, octet, octògon, aquesta KT converteix en IT, en portuguès, català, gallec i francès converteix en txe, en nuets, nuets, lats, almenys en una part del Llenguadoc, en una altra part és lluet, nuet, lleit. En una txe, espanyola, ocho, noche, leche, en italià sempre una doble T, otto, notte, latte, i després una cosa inesperada en romanès, que es fa pt, és a dir, la que salta cap al davant i tens opt, noapte, lapte. Segur que a primera vegada que veieu en romanès la paraula lapte, no sabeu què és, però si us recordeu d'aquesta petita correspondència fonètica número 5, tindreu cap problema de detectar el sentit de relacionar l'apte amb llet i aleshores saber que es tracta de llet. Per les llengües romàniques hem sistematitzat una vintena d'aquestes regularitats i així, en lloc de tenir la impressió que les diferències entre les llengües romàniques són imprevisiblement caòtiques, se us aclareix un panorama ordenat que us fa molt més confiats en el salt a una nova llengua. En general, podem dir que amb el que us he explicat fins ara, que és la part lèxica i la sintàctica, podeu treure sentit a un 70% d'un text mitjà en una nova llengua. 20% més ho podeu endevinar per la ja comentada lògica del context i que fins i tot recalco dient la pressió del context. I l'últim 10% del text el podem deixar obert de moment, habituant-nos a viure, com sempre dic, amb el buit, viure amb la llacuna, viure amb la bretxa. No tenir por de seguir llegint i desxifrant sense haver comprès cada mot. Quan hàgim passat per tot el text i rellegint-lo, haurem arribat a una bona comprensió general del que el text ens vol dir. I amb cada nou text al qual ens enfrontem, la nostra capacitat de llegir en aquella nova llengua augmenta exponencialment. És a dir, l'alemany que treballa el Catalanisch Express arriba amb express a llegir en català. Tornem als nostres textos per llegir el que ens diu la periodista de l'altura d'Eva Longoria.
Té baixa estatura, diu la petita, el petit afegit sobre rosa. Cap problema per un català, baixa estatura, això és pur català. Com apenas 1,55 m, a actriz faz tudo para parecer mais alta. Por isso anda sempre de saltos altos. Que vol dir saltos? La lògica ens diu que la Longoria segurament que no va pel món saltant. No seran saltos altos, no? Doncs, senyores, pressió del context, què vol dir saltos altos? Ah, molt bé, eh? És a dir, com se diu en català? Talons, talons alts. Molt bé, doncs veieu, eh? Veieu com funciona el vostre coneixement enciclopèdic. En realitat ja us diu què pot ser, què pot significar una paraula que no heu detectat. No sé si tenim temps per passar a les orelles de Beyoncé, que són grandes, que són grandes, no? I ho veuen, les fotos estan molt ben preses, eh? És a dir, aquí la Beyoncé es veu que no són petites aquestes orelles. Por achar que tem as orelhas demasiado grandes, a cantora gosta de disfarçá-las com penteados inteligentes. Mas a verdade é que nem sempre consegue. Doncs, já veuen, és a dir, hem d'acabar. Sí, i deixem la cosa. En resum, podem dir que hi ha una immensa quantitat de sabers lingüístics i extralingüístics dels que disposem entrant en una nova llengua. Però només si estem disposats a utilitzar-los. Si diem primer, no entiendo, tot està perdut. Les neurones estan tancades, la motivació a zero, cap porta oberta a l'aprenentatge. És a dir, això del no entiendo que sento tantes vegades a Catalunya, això és veritablement la fórmula que hem d'explicar amb amabilitat que això no val, que això que s'oblidin de la paraula no entiendo i que posin les neurones obertes. Si la nostra posició és vull entendre això, sé que hi ha molt que ja entenc, les neurones estan a topar en mode d'acollença, no en flight mode, sinó en mode total, hàbits de retenir i gravar el que els presentem. I a més, heu après una cosa de la que encara no hem parlat, és que heu tingut un professor que parla portuguès i que sense cap explicació us ha introduït a la pronúncia portuguesa. I vosaltres, constructivistament, ja en podreu enumerar les característiques de la pronúncia portuguesa. Doncs, quines serien les característiques del portuguès? Algunes de la pronúncia. X diu que més? La nasalitat. Molt bé, mira, les dues coses importants surten de primer. Que més? Les vocals obertes i tancades, és a dir, no com en espanyol, sinó com en català, ben diferents. La O àtona es fa U, etc. etc. Doncs aquí segurament en dos minuts més tindríem veritablement reunits, no perquè jo ho digui, sinó perquè vosaltres ho extraieu senzillament del que heu sentit, i ja tindreu no sols la hipòtesi gramàtica engegada, sinó també la pronúncia del portuguès. A Frankfurt ho fem en una doble hora, cantem una cançó brasilera i al final
cosa que a vegades tarda tot un semestre perquè pronunciïn bé el portuguès, això ho fem en 90 minuts. Benvolgudes amigues i amics, ara no podem continuar amb un curs intensiu d'un dia per fer una entrada més a fons en el portuguès i més tard, en un cap de setmana, repetir-ho amb una experiència igual en italià o occità o qualsevol altra llengua romànica. En tot cas, molt m'agradaria que alguns de vosaltres, com a professors, comencéssiu a crear materials per l'educació plurilingüe a les vostres escoles i als vostres instituts, i per cert, a les universitats. Cada professor de llengües pot aprofitar en les seves classes els llibres i els CDs que tenim publicats per fomentar competències en lectura de francès, italià i portuguès, gallec, occità, entre els seus alumnes. Aquí teniu els 35 volums que ja hem publicat en la sèrie Eurocom i que donen tota l'ajuda. Jo també, és a dir, aquesta introducció a una nova llengua romànica la pot fer també un professor que no la conegui. És inclús més realista fer-ho així. Jo també ho faig quan tracto amb llengües o variants menys conegudes. Aquesta nova direcció de les escoles i els instituts significarà un avanç important en el plurilingüisme dels joves catalans i serà un avanç en l'atractiu de les classes de llengua. Però hi ha encara una raó més per apostar pel plurilingüisme, i amb això acabo. És que fer-se plurilingüe i fer estudiants plurilingües és més que proporcionar una tècnica. El plurilingüisme té un vessant ètic. Té un immens valor en la pedagogia dirigida a educar uns joves ciutadans europeus que assegurin la comunicació pacífica futura, sempre amenaçada, entre les nacions, els pobles i fins i tot entre les diferents capes socials i entre immigrats i indígenes. Educar amb perspectiva plurilingüe significa desenvolupar la sensibilitat pluricultural i la comunicació intercultural. Significa educar per a l'obertura cap a les altres cultures, cap a les altres nacions, cap al respecte de l'altre, cap a la tolerància, cap a la solidaritat, cap a la convivència, cap a la democràcia i cap a la pau. Si coneixes o parles la llengua de l'altre ciutadà europeu, has fet un pas en la seva direcció, li has estès la mà. Moltes gràcies.